2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop, en un racó del port. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Anem a l'escola. Aquesta operació no està bé. Per 100 formatges, com em dic Aristòtil, que me n'he de sortir. Això ja em sona més. Valga'm Déu, quin xicot més esverat. Tots aquests ratolins de camp són iguals. Ja té voluntat, ja, però... Això em fa venir a la memòria els primers dies d'escola, quan l'Infinit es va oferir per ser el meu ajudant. I, per cert, tenia uns alumnes molt especials. Vet aquí l'1 amb una pilota. Aquest és el 2 amb els seus ànecs, 1 i 2. Amb qui juga el 3? Ah! 1, 2 i 3. 1, 2, 3 i 4. És el 4. Ara surt el 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Aquí tenim el 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Aquest és el 7. I un esportista de primera. Que n'està de gras el 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 caramels. Culafre! Ah, i el 9 amb els seus experiments. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quina badada! Encara faltava el 0. No feia mai res, ell, ni deixava fer.
És així com van començar els problemes. L'escala es va trencar i es va buscar una altra manera de despenjar-lo. Amb l'ajuda de l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9, i el 0. I ara teníem dos problemes. Un moment! Per fi havia trobat la solució per rescatar aquell parell. No n'hi havia prou. De sobte, un cop d'aire va fer canviar la situació.
desaparegut. Ja hi tornem a ser, un altre cop penjats. Afortunadament, com en els contes, tot va acabar bé i els vam poder baixar. Però això ja és una altra història. Oh, no! Ui, ui. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2,